Hola, com esteu? Els ruixats, les tempestes van descarregant en aquestes darreres hores. Al llarg de la matinada de dimarts, primeres hores del dia, ja acumulaven 40 litres per metre quadrat a punts del Pallars Sobirà, també cap a Ponent, entre els 20 i els 30 litres, comarques com la Noguera, les Garrigues, també el Segrià, la Franja de Ponent, i cap al sud de Catalunya també hem tingut aquesta primera tongada de precipitacions, per exemple, 30 litres en pocs minuts a la Riba, i també en altres punts, a Mont-roig del Camp i poblacions properes també entre els 30 i els 40 litres. És aquesta primera tongada de precipitacions. De fet, hi ha avisos al Servei Meteorològic de Catalunya, també Protecció Civil ha activat la fase d'alerta per aquestes pluges que serien intenses i que poden acumular també quantitats de més de 50 litres, inclús en unes quantes hores arribarien a 100 litres. Aquesta situació d'alerta quedaria restringida sobretot cap a Ponent i especialment al sud de Catalunya, comarques del Camp de Tarragona i també a les Terres de l'Ebre. Situació, per tant, marcada per aquestes precipitacions. El model ens indica l'entrada d'aquest aire fred. Veiem en el mapa de superfície i també de temperatura a 5.500 metres com entren aquests colors verdosos, és aquesta inflexió, aquesta entrada, aquest solc d'aire fred que genera aquests potents núvols de tempesta. En el model de precipitació prevista veiem també, com tant dimarts com dimecres, les taques blavoses ja són presents a molts punts del territori català. De cara a dimecres seria quan hi hauria més acumulacions de precipitació. I pel que fa a temperatures, una refrescada general. Hem d'oblidar-nos ja de la xafogor que hem patit en aquestes darreres setmanes, per tant, ja hauria un descans a la façana costanera, amb màximes que quedarien a molts punts al voltant dels 25 graus, el Pirineu faria força fresca, inclús de dia, i les mínimes, una baixada sensible cap a l'interior, mínimes entre dimecres i dijous, durant la matinada de dijous, que podrien baixar al voltant dels 13 graus, per exemple, a Lleida, o inclús a les valls pirinenques entre els 5 i els 10 graus, per tant, faria molta fresca, fins i tot una mica de fred. A la façana costanera, mínimes que a Barcelona quedarien al voltant dels 17-18 graus, per tant, es podrà descansar durant la nit. Situació, pel que fa a ratxes de vent previstes, de moment entra aquest vent del sud-est que ajuda a fer créixer els núvols de tempesta, però ràpidament, entre dimecres i dijous, es canalitza tramuntana, que alterarà la situació marítima cap a l'Empordà, i també mestral cap a les Terres de l'Ebre, amb alguna ratxa moderada. I pel que fa a precipitació prevista durant els pròxims dies, el gruix d'aquestes pluges seria aquest dimecres, amb acumulacions importants, com dèiem, avisos que poden acumular gairebé 100 litres cap a les comarques del Camp de Tarragona, també cap a les Terres de l'Ebre. A la resta del territori hi haurien ruixats. Dimecres podria ploure a qualsevol punt, però serien precipitacions més irregulars i més disperses. També alguna patacada d'aigua cap a l'interior de les comarques de Girona o a la façana costanera. En principi, per tant, dimecres el dia més insegur, i de cara a dijous aquestes taques de precipitació van disminuint, van afeblint-se amb l'allunyament d'aquesta borrasca. I pel que fa a temperatura durant els pròxims dies, les temperatures remunten. De fet, en el mapa previst, la diferència de temperatura màxima prevista, es veu com ja predominen els colors vermellosos de cara al cap de setmana amb aquesta remuntada del termòmetre i en temperatures més normals per a aquestes dates. Acabem, com sempre, amb algunes de les fotografies que ens envieu habitualment. Que vagi bé.